L'estiu del 1939, un vaixell de càrrega francès es va convertir en símbol d'esperança per a més de 2.000 republicans espanyols i catalans que fugien de la repressió franquista. El seu nom era Winnipeg i el poeta xilè Pablo Neruda va ser l'artífex d'una travessia que ha quedat marcada en la memòria de l'exili català i espanyol. Amb la caiguda de Catalunya a finals de la Guerra Civil Espanyola, milers de republicans van travessar la frontera cap a França. L'acollida, però, no va ser fàcil. Els esperaven camps de concentració improvisats com el d'Argelers, Sant Cebrià o Le Barcarès. En aquest context, Xile va obrir les portes sota el govern de Pedro Aguirre Cerda del Frente Popular, qui va encarregar al poeta Pablo Neruda, que havia exercit com a cònsol xilè a l'estat espanyol i francès, l'organització d'un trasllat segur cap a Xile. A París, Neruda havia conegut el president del govern republicà a l'exili, Juan Negrín, que en col·laboració amb el Servicio de Migración de los Republicanos Españoles, conegut com el SERE, i amb l'ajuda de Juan Cars Anglesos i de la Federació d'Organismes a l'ajuda de republicans espanyols de l'Argentina, va començar la selecció dels exiliats que podrien emigrar a Xile. El SERE va triar el Winnipeg, un vaixell de 5.000 tones habitualment destinat a Marsella i les costes africanes, que havia servit com a transport de tropes durant la Gran Guerra. A començaments de juliol del 1939, els refugiats van començar a arribar a Trompeluc per embarcar en el Winnipeg, que estava ubicat al port de Pauillac. No va ser, però, fins al 4 d'agost de 1939, a les 6 del matí, que el Winnipeg sortia del moll amb més de 2.300 passatgers. Entre els més de 400 exiliats catalans que viatjaven al Winnipeg, hi havia figures i personalitats que destacarien com Josep Balmes, pintor de Montcada i Reixac, que esdevindria una figura clau de l'art xilè, Roser Bru, pintora barcelonina amb una trajectòria artística molt influent a Xile i recuperada durant aquestes últimes dècades a Catalunya, Montserrat Julió Nonell, actriu i directora teatral, o Joan Ornó, tenor que va crear un petit cor durant la travessa. El viatge travessava l'Atlàntic i va durar gairebé un mes. Després d'un parell de parades, el 29 d'agost del 1939, els passatgers van arribar a Arica, on personal sanitari va inspeccionar la salut de tots ells. El Winnipeg va continuar fins a Valparaíso, arribant el 3 de setembre, dia en què esclatava la Segona Guerra Mundial. La rebuda de la població xilena va ser multitudinària i molt emotiva. Els exiliats es van establir en diferents punts del país. Alguns catalans i espanyols van deixar una profunda empremta cultural i social i van fundar escoles, tallers artístics, editorials i cooperatives, i molts es van integrar a la vida industrial i cultural xilena. Avui en dia, més de 8 dècades després, el Winnipeg segueix sent recordat com un símbol de solidaritat i esperança. Alguns dels descendents dels exiliats, especialment dels catalans i altres republicans, continuen vivint a Xile, mantenint viva la memòria d'una travessia que va salvar vides a favor de la cultura i la democràcia. Neruda, anys després, escriuria que aquell viatge havia estat la seva obra més important, salvar vides del naufragi del franquisme.